Bé, doncs estem aquí, a l'entornada de batxillerat amb l'Izan Fernández. Izan, primer de tot, benvingut de nou a la Copa Col·legial. Segona edició aquí a Andorra. Com ho veieu? Perquè l'any passat vau fer un bon paper, semifinalistes. Tu vas ser 3 cops MVP. Com et veus? Com veus a l'equip? Com veus l'escola? Bueno, aquest any potser no tenim tants jugadors que hi juguen a bàsquet, perquè el Vigo, jo, juguem al Morabanc, però la resta som amics nostres i doncs crec que som dels equips que menys preferits, però crec que podem fer un molt bon paper. L'any passat també era una mica els tapats, sí que érem altres els favorits, però tot i així vau fer un molt bon paper. Jo no sé aquest any, al ser tu ja de segon any i conèixer la competició, no sé si ho plantegeu d'una diferent manera, potser teniu preparat fer més entrenaments o distribuir igual la càrrega d'una altra manera. Com plantegeu a nivell de preparació aquesta Copa Col·legial? De moment no hem pogut parlar amb cap entrenador perquè tampoc és molt clar que hi puguem ser-hi tots, però de moment hem anat fent entrenaments, hem d'entrenar una mica més i crec que no serà tant tècnicament si guanyem, sinó serà més perquè som amics, serem una família i serà més la química. Ara veníem de tot just ara de la Massana, d'allà de l'Agora Dixon Sport Academy a Andorra, i clar, som un equip que és nou. En canvi vosaltres, pel que m'heu estat comentant, sí que sou un bloc ja més format. Això, al final, una competició com la Copa Col·legial, com deies, marca la diferència, pot ser un fet diferencial. Sí, com has dit a l'Agora, doncs ara potser són nous, no tenen aquesta experiència de lo que és la Copa Col·legial. Crec que és difícil també adaptar-s'hi, perquè no és igual que un partit pot ser normal. Els quarts també, els tirs lliures, doncs crec que al tindre aquesta experiència podem aprofitar-la i guanyar més partits. Aquest any repetiran totes les escoles, potser s'incorporen de noves, ja ho veurem. Estem treballant perquè així sigui. No sé si tens alguna preferida, algú que diguis em vull enfrontar amb ell, algun jugador que diguis em vull enfrontar amb ell. El Sant Armengol parla molt, òbviament, són els campions, però jo crec que potser hi juguem molt a bàsquet, però nosaltres som de carrer i doncs hi podrem jugar dur i a veure si podem suportar el nostre nivell físic. O sigui, amb ganes d'una mica arrebatar-los, de baixar-los una mica i d'arrebatar-los aquest campionat que tenen, no? Sí, parlen molt. Jo només dic als entrenaments, hi ha gent que parla molt, no només del Sant Armengol, però al ser els campions, doncs, òbviament, són el nostre objectiu. Doncs, Izan, des d'aquí desitjar-vos molta sort de cara a aquesta segona edició i que us acompanyi la sort, que vagi tot bé i a veure si aconseguiu i si us trobeu al Sant Armengol ja seria